Bé, doncs comencem aquesta segona part. En una entrevista que li van fer al doctor Josep Maria Esquirol, deia pensar és un diàleg. Efectivament, no? Pensar és enraonar i, per tant, avui ens trobem aquí per reflexionar sobre un aspecte que és d'actualitat, precisament, amb una persona que acaba de publicar un llibre que els recomano moltíssim, que es diu Resistència íntima, que una de les qüestions que planteja és precisament intentar sortir de la dictadura de l'actualitat, per dir-ho així, per entrar en una reflexió íntima sobre allò que és diguéssim, necessari en les societats actuals. És un llibre que és Premi Ciutat de Barcelona del 2015, i el doctor Esquirol, com va passar divendres passat amb la doctora Begoña Román, va acceptar la possibilitat d'introduir-nos en la sessió d'avui unes reflexions a partir d'un títol que és donar peu a la confiança. Precisament un dels aspectes que més estan en entredit avui dia de la relació que existeix entre l'administració i la ciutadania, no? És a dir, és aquesta pèrdua de confiança que doncs té uns efectes molt negatius per al funcionament intern de l'administració, però també per al correcte desenvolupament de la societat. Sense més dilació, i donant-li les gràcies al doctor Esquirol pel fet d'estar aquest matí aquí a l'escola. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, molt bon dia. Jo faré una exposició de voltant d'una mitja hora, una mica més, no gaire, sobre el tema que se m'ha demanat, de la confiança. Vaig suggerir jo mateix aquest títol de donar peu a la confiança, és a dir, quina mena de situació és aquella que facilita que es produeixi un fenomen social, un fenomen cívic, tant un fenomen humà, del qual parlaré, tan radical com és el de la confiança. El que explicaré, ho dic ja com una mena d'advertiment i de justificació, té un punt de, o més d'un punt d'ingenuïtat, o sigui, és una cosa ingènua, però darrerament doncs, veig que precisament per com està evolucionant o canviant la societat, hi ha una ingenuïtat que és molt, molt saludable, molt, molt saludable i molt necessària. Barrejaré també, ho dic de forma preliminar, una reflexió més de caràcter radical, més antropològic, ja veuran, i la dimensió política, perquè entenc que van molt estretament lligades. D'entrada, anem cap al que seria la significació d'això que anomenem confiança. És a dir, quin sentit té, quina significació té. Com ja he dit, es tracta d'un fenomen humà que, per tant, sorgeix de la situació humana o de la condició. De vegades es parla de la condició humana, tradicionalment s'ha parlat de la condició humana, també es podria dir de la situació, en un sentit fort. La situació humana és una situació de, diguem-ho així, de dificultat i d'intempèrie. Estem en una mena de condició que, sens dubte, fa que la vida tingui una dificultat. La vida no és, en general no és fàcil. I intempèrie perquè, de fet, les solucions o les maneres d'afrontar la dificultat no venen donades. No hi ha uns camins ja preestablerts que serveixin de forma automàtica per afrontar la intempèrie o la dificultat. D'aquí, d'aquesta cosa tan elemental, és d'on emergeix la idea de la confiança. Confiança té a veure amb seguretat,
y en fermesa, en fiança, ve de fiança, confiança. O sigui, allò és allò relatiu a la fermesa, a la seguretat. A la fermesa, és a dir, a la verticalitat de la vida. O sigui, precisament perquè la situació és difícil, doncs mantenir-se dempeus, com es diu col·loquialment, mantenir el tipus, no és una cosa que sigui fàcil. I aquest mantenir el tipus, és dir, mantenir-se dempeu, mantenir-se ferm, és el que significa, o és el que al·ludeix la idea de confiança. Confiança és allò relatiu a la fermesa i a la dificultat de mantenir aquesta fermesa, aquesta verticalitat de la vida amenaçada constantment per factors que l'erosionen, que la disgreguen, que la fan això, la fan difícil. Això significa que perquè diguem, fiança és una part de la paraula, del concepte, però l'altra és el kun, el que té a veure amb els altres. I de fet la idea és molt senzilla, senzillíssima, és que la verticalitat de la vida només és possible gràcies als altres. És a dir, que són els altres aquells que et permeten que tu puguis tirar endavant, és aquells que et permeten que tu puguis estar bé, fer la vida i afrontar les coses de la vida amb una certa normalitat. Fixem-nos que aleshores, de forma molt natural, s'introdueix la idea de la dependència, és a dir, que depenem uns dels altres. Depenem uns dels altres. Vol dir que ningú s'aguanta dret sol. No? O sigui, això sembla, és una obvietat, però cal subratllar-la, perquè de vegades es parla de l'autonomia i de la independència com si fossin una cosa molt abstracta, perquè en realitat això, o sigui, fàcticament ningú s'aguanta sol. Tothom es recolza en els altres per aguantar-se. L'autonomia, per tant, és una bona idea, o sigui, és la idea que es deia abans, la gent del poble deia, bueno, jo també ara, encara en el llenguatge col·loquial es conserva sortosament expressions com aquesta de valdre's per un mateix. O sigui, evidentment, en la vida, valdre's per un mateix és molt, molt rellevant. Però tothom ha sabut sempre que per valdre's per un mateix és necessari el recolzament amb els altres. De manera que la idea d'autonomia o d'independència s'han d'entendre bé perquè no estan contraposades amb la de la dependència. O sigui, dependre dels altres. A més, ocorre una altra cosa, que dependre dels altres no és una dissort, no és precisament una cosa que hagi de ser motiu de queixa o de lament. No. De fet, dependre dels altres és una sort, és un regal. És a dir, que ningú s'aguanti sol. No? En part, en un cert sentit, és un regal. Bé, si a aquesta situació, diguem així, és més radical i afegim la qüestió, sinó la dimensió política, què és el que veiem? I, d'entrada, quina seria la dimensió política sobre això? És a dir, de quina manera això que anomenem polis o dimensió política o significació política se sobreposa a aquesta mena de situació molt radical? De quina manera? Bé, de moltes maneres, d'algunes maneres. Per exemple, doncs el que podríem anomenar la incertesa del futur. De fet, això ja és una mica redundant. El futur, per naturalesa, és incert. És a dir, ningú sap què passarà demà. Ningú sap què passarà demà. És a dir, el futur es defineix per la seva incertesa. Per això hi ha tanta gent que fa previsions. Perquè si no fos incert, evidentment no hi hauria que fes previsions. Però essencialment és incert. Llavors, la incertesa del futur, és a dir, l'opacitat del futur és una de les coses que du encara a fer més valuosa la confiança. És a dir,
la relación más alta de confianza que ya ya explicaré encara una mica més. ¿Por qué? Això també és quelcom que es diu col·loquialment, es diu això com que qui té un amic ja té molt, perquè amb l'amic bàsicament s'hi pot comptar. Què vol dir que s'hi pot comptar? Doncs que s'hi pot comptar vol dir que vagi com vagi el demà, vagi com vagi el futur, saps que l'amic serà allí. Llavors, de fet, l'amistat, que és una de les expressions de la confiança, és a dir, una possible, no pas l'única expressió de la confiança, té la forma de l'amistat, doncs l'amistat justament és valuosa, encara que no només, perquè és com una mena de seguretat projectada en el futur. El futur és opac, però amb l'amic hi pots comptar. Poder comptar amb algú és molt. És molt. D'aquí també, òbviament, el mal que fa la traïció. És a dir, les traïcions fan mal precisament perquè és molt allò que està en joc. Tu hi comptes molt amb l'amic i amb la confiança dipositada en l'amic. I d'aquí, precisament, doncs, que la degeneració en aquest cas és la traïció. Òbviament, la possibilitat de la traïció no treu cap vàlua a l'amistat, al contrari. Bé, això té a veure doncs, amb la incertesa del futur. El futur és opac i per afrontar aquesta opacitat del futur ens cal la confiança en els altres. Sense els altres, la incertesa del futur seria molt difícil d'aguantar, de suportar. Un altre aspecte, diguem, polític que fa valuosa la relació de confiança és la fragilitat de les institucions. Què vol dir això? Vol dir que, de fet, tot i que de vegades les institucions poden tenir una història ja molt llarga, en realitat són fràgils. Les institucions són fràgils. O sigui, és possible que les parets no ho siguin gaire, les parets dels edificis, de les institucions, puguin ser parets bastant sòlides, gruixudes i sòlides i ben fonamentades algunes, però en general les institucions són fràgils. Fràgils què vol dir? Doncs que decauen. Que decauen. O sigui, el més normal és que les institucions decaiguin, o sigui, estiguin en procés de decadència. Per què? Doncs perquè tot decau. O sigui, en general, la vida humana està sotmesa al desgast i, per tant, les institucions... Sí, això sembla una visió com molt pessimista de la realitat, però no, no és ni pessimista ni optimista. Pessimisme i optimisme són paraules que no utilitzo per caracteritzar la situació ni humana ni política. És simplement una descripció de la situació, és a dir, tot està sotmès al desgast, això és evident. Tot està sotmès a un procés d'entropia i les institucions, òbviament, no se'n salven. Tot i que sembla que, per això que deia abans, algunes d'elles, com que són molt antigues i són molt grans i participa molta gent, doncs tenen una major solidesa. Però quan un les coneix més, quan un les coneix de dins, quan un les veu i les pensa millor, se n'adona, doncs això, del que probablement doncs, tots vostès ja saben, que les institucions són molt fràgils. Són molt fràgils, sí. Jo treballo a la Universitat de Barcelona i la Universitat de Barcelona és una institució doncs, també centenària. Però és molt fràgil. Cada vegada ho veig més, el fràgil que és. I justament una de les coses que es poden constatar és que les institucions, la fragilitat de les institucions, té com a contrapès justament el fet que hi hagi persones que ajudin a mantenir-les. És a dir, les institucions només es mantenen si les persones les mantenen. Les mantenen no només en el sentit material, de fet, no prioritàriament en el sentit material, sinó en el sentit espiritual. Vol dir que les institucions o te les creus o no s'aguanten. Evidentment, no se les creu tothom. Jo ho veig a la universitat. No hi ha gaire gent que es cregui a la universitat. Però, sortosament, n'hi ha uns quants que se la creuen. I aquests quants que tenen fe en la universitat, cosa força difícil, doncs fa que encara la universitat tingui sentit. Això passa en totes les institucions. És a dir, hi ha d'haver algunes persones, com a mínim algunes, que se les creguin. És una qüestió de fe.
qui ho diria. Però estic seguríssim que sense una mica de fe per part d'algunes persones, les institucions decaurien molt més ràpid del que decauen. Quan això no és una cosa només d'uns quants que resisteixen, sinó que és una cosa doncs, més majoritària, les institucions no decauen, sinó que s'enforteixen i poden projectar més de cara al futur. La fe i la confiança van juntes. Després també, juntament amb això, el que es veu és que, vull dir, juntament amb aquesta idea de la fragilitat de les institucions, hi va una altra, que és una altra manera de dir la mateixa cosa, que és el que podríem anomenar el miracle de la normalitat. El miracle de la normalitat. És a dir, la gent es pensa que això de la normalitat és una cosa normal, però no és el cas. O sigui, la normalitat és bastant excepcional. Viure en una situació normal és l'excepcional. Com que la gent ens hi acostumem fàcilment a la normalitat, ens pensem que quan es perd doncs tenim dret a reivindicar de seguida la normalitat. Però el que una persona veu quan ho pensa dos cops és que la normalitat, que precisament vol dir normal, vol dir la vigència de les normes, és a dir, una situació en la qual les normes valguin és una situació, de fet, bastant excepcional. Quan un entén la dificultat de la normalitat, també desplega una forma d'actuar, una forma de ser que és propera a aquesta cosa que pretenem definir o caracteritzar, que és la confiança. I un altre, diguem, aspecte, l'últim que subratllo de la dimensió política, és que també és de sentit comú, és que és molt difícil o difícil, costa força construir i costa molt menys destruir. És una situació desigual, no? Per fer molt bé les coses n'hi ha prou amb poc esforç, en canvi, per construir les coses bé costa molt més. O sigui, és una desavantatge aquesta que tenim les persones quan precisament volem construir, volem fer alguna cosa que tingui solidesa, que duri, que s'aguanti, que pugui doncs, tenir repercussió pels altres i pels que vindran. Aleshores, què és diguem, el que facilita, el que dèiem en el títol, que és el que d'alguna manera dona peu a la confiança? Perquè això sí que és clar, també quan penses en aquest fenomen de la confiança, te n'adones que la confiança és quelcom que sorgeix de... És a dir, no s'hi val a dir cal que la gent tingui confiança, perquè aquesta prèdica no va enlloc. O sigui, tu pots anar dient que hi ha d'haver confiança, però cada vegada n'hi hagi menys. No. Per què? Doncs perquè la confiança deriva de... O sigui, el fet que tu confiïs en altres persones i el fet que altres persones confiïn en tu. La confiança és una cosa, òbviament, personal, de relacions personals, però també, com acabo de suggerir, és una cosa de relacions amb les institucions. Es pot tenir confiança, evident, cap a una persona, cap a un grup, o també es pot tenir confiança en una institució, en un grup, que sigui. Doncs bé, el que dic és que la confiança és derivada, o sigui, es dona a conseqüència que es donen altres coses. Per exemple, perquè es donen altres coses, també sorgeix la confiança, o això que anomenem confiança. Quines són algunes d'aquestes coses? Aquestes coses de les quals emergeix el fenomen de la confiança. Doncs una d'elles és el parlar franc, és a dir, el parlar sincer, la franquesa, la sinceritat, és una condició perquè emergeixi, sorgeixi la confiança. Precisament això també es veu molt clarament en el registre de l'amistat, és a dir, tu veus en l'altre molta franquesa, molta sinceritat i a conseqüència d'això és probable que d'allí, d'aquell parlar franc, en pugui emergir, en pugui sorgir una amistat. Si veiessis un parlar en l'altre doncs que més aviat intenta dissimular o
intenta amagar coses, doncs, evidentment, aquest no és un terreny abonat per l'emergència de la confiança. La franquesa és necessària. Ara, què és el que passa? Home, doncs passa que en molts àmbits de la vida hi ha també un altre parlar que no necessàriament, vaja, no sol ser franc, però tampoc no és pervers. És el parlar, diguem així, estratègic, que és el que atribuïm de forma exclusiva al món polític. O sigui, quan veus un polític, penses que et vol vendre, no? O sigui, llavors aquesta idea de que associes de forma automàtica el discurs d'un polític a una estratègia, això té un punt de, en aquest moment, justament això de degeneració. O sigui, no hauria de ser així. Per què? Per què? Doncs perquè, primer, d'una banda, cal adonar-se'n que l'estratègia no és dolenta. O sigui, el fet de tu pretendre una cosa i per aconseguir aquesta cosa construir un llenguatge, un discurs que pugui afavorir aconseguir això, no té res de pervers. O sigui, simplement és que és un llenguatge estratègic. I moltes vegades el llenguatge polític, és un llenguatge necessàriament estratègic, necessàriament. Sense que, repeteixo, hi hagi res de pervers aquí. Per tant, la cosa és, i doncs, d'on ve el problema? El problema és, des del meu punt de vista, quan tot és estratègic. És a dir, quan tot el llenguatge és estratègia. Que hi hagi estratègia no és cap inconvenient, no és cap degeneració. De fet, és normal. Quan vols aconseguir un objectiu és com si vols construir una taula. Si vols construir una taula necessites unes fustes, suposo, uns claus o uns cargols i algunes eines per maniobrar. El llenguatge estratègic té l'estructura dels elements per construir una taula. No hi ha res de pervers. Ara, el que succeeix és que en el món en polític, és el món humà, si tot es redueix a estratègia, aleshores falta alguna cosa essencial. I de fet, crec que part de la crisi de la política és aquesta reducció pràcticament total a estratègia. És a dir, que manca sinceritat, manca franquesa. Aquesta part discursiva de franquesa i de sinceritat és aquella de la qual, de forma més natural, n'emergiria la confiança. La confiança no emergeix de l'estratègia, emergeix de la franquesa i de la sinceritat. I aquesta, repeteixo, és una part que crec que ens falta, o a la societat contemporània li falta força. De fet, un altre dels llocs fonamentals dels quals emergeix la confiança és del que podríem anomenar, de fet ja és una cosa molt, molt sabuda i molt repetida per tots nosaltres, emergeix de la feina ben feta. És a dir, quan tu veus algú, si una persona que també es deia abans, bueno, i ara, però és molt, molt, molt col·loquial, si una persona treballa bé, doncs ja hi tens cap una disposició. O sigui, si tu saps que és un bon fuster o un bon forner, aniràs i encarregaràs alguna cosa i ho faràs sense gaires preocupacions. Per què? Perquè aquella feina ben feta et mereix confiança. Saps que si encarregues un pastís a un bon forner, doncs la cosa anirà bé. Per què anirà bé? Perquè és un bon forner. Perquè treballa bé. O sigui, no cal que aquí hi hagi sinceritat, no cal que hi hagi relacions personals, simplement és que hi ha feina ben feta. No és senzill treballar bé, però hi ha gent que treballa bé. Llavors, qui treballa bé ja ho ha guanyat pràcticament tot, perquè els altres ho veuen. I com que veuen aquest bon treball, aquesta professionalitat de debò, aleshores la confiança es dona de forma automàtica. No cal predicar-la davant del bon ofici. Avui també, això cal anotar-ho, doncs, vivim en una situació en la qual la feina ben feta es continua donant, però no es dona en els índexs que s'hauria de donar.
Es decir, mucha gente que no trabaja bien. Muchísima gente que no trabaja bien. Que no, de hecho, porque tampoco no es creu gaire el que fa, ¿eh? O sigui, gente que no fa, no es creu gaire el que fa. O sigui, la profe, aquesta idea de la profesión, la profesión davant, professor, la profesión vol dir, quina profesión tens, no? La profesión es el que tú dius que fas als altres. Es el que tú dius que fas davant dels altres. O sigui, tu professes el que fas. Doncs, amb l'exemple d'abans, tu dius, davant dels altres dius, és com si diguessis, no? Jo faig de forner, llavors els altres esperen de tu que facis de la teva feina, allò que has dit que faries. Jo faig de metge, jo faig de mestre, doncs tothom espera que això que tu has professat estigui ben desenvolupat. Avui tenim aquí, tenim un problema i és un problema bastant gruixut, eh? Jo crec que, o sigui, es pot dir de forma molt senzilla, però és bastant gruixut. I dubto que la proliferació de codis, ho haig de dir, solventi aquest problema. Pot solventar d'altres, però aquest no. Aquest no. Aquest és un problema més radical que demana una comprensió, possiblement també el que s'ha dit, una formació i una comprensió. Hi ha un adverbi, una dita d'un bisbe del segle XVII que trobo sempre molt, la repeteixo sempre que puc. Aquesta dita diu: a Déu, deia aquest bisbe, a Déu li plauen els adverbis. Vaig trobar que era molt oportuna. O sigui, a Déu li plauen els adverbis vol dir que a Déu li plauen la manera de fer les coses. No necessàriament d'allò que es fa, sinó com es fa, la manera de fer, no? La manera de fer. Vull dir, això, si hi ha Déu, perfecte, si no hi ha Déu, també. O sigui, que la importància dels adverbis, la importància de la forma de fer les coses. La confiança, doncs, emergeix, des del meu punt de vista, de la franquesa, de la feina ben feta, diguem, també de l'honestedat, però l'honestedat ja va juntament amb la feina ben feta. De la confiança n'hi ha radis, eh? O sigui, la confiança és un fenomen, doncs, que tu pots anar veient en radis concèntrics. Per exemple, podríem dir que el primer radi de confiança és amb un mateix. I això també ho diem de vegades, no? Diem que un ha de tenir confiança en si mateix. És clar, una persona que no confia en si mateixa, doncs difícilment podrà fer que els altres hi confiïn en ella. Per tant, el primer radi de confiança és en un mateix. Aquí l'autoconfiança no vol dir la cregudesa ni la cretinesa, sinó és el contrari. O sigui, les persones que tenen confiança en elles mateixes solen ser poc orgulloses, poc pretensioses, poc cregudes en general. Però sí que tenen una seguretat, i es nota, una fiança, estan bé, estan d'alguna manera bé. I això s'encomana, és curiós, no? Però és així. O sigui, una persona que està bé encomana el que et ve als altres. I una persona que està neguitosa, que té un desfici, doncs també encomana aquest desfici als altres. Vaja, no s'està bé al costat d'aquesta persona. L'autoconfiança és el primer radi. Normalment parlem de la família, també ja he dit abans l'amistat, però la família és un dels radis també importants, més nuclears, no? O sigui, de la confiança. És a dir, si un no pot confiar amb els de casa teva, malament. O sigui, no? Això és mal. Òbviament amb els companys de feina. O sigui, tu pots anar eixamplant, i és veritat que a mesura que aquí hi poses més persones, naturalment els llaços de confiança s'afableixen, però això no vol dir que no siguin significatius. Són llaços de confiança de vegades més febles, però igualment molt significatius, molt importants. Des d'aquest punt de vista, aleshores succeeix també, això, bueno, o és una oportunitat per veure, i ja vaig acabant, és una oportunitat per veure que en el món polític, o sigui, en això que anomenem política, no és clar que s'hagi de fer aquesta distinció que tantes vegades es fa entre la casa i la polis o l'àgora. O sigui, una divisió tradicional és: no, una cosa és a casa i una altra cosa és a fora de casa. I la casa es diu l'àmbit de la privacitat, i la cosa pública, l'espai públic, és fora de casa.
des de la perspectiva que estem mirant ara en el tema de la confiança, el que veiem és que quan falla la fermesa, és a dir, quan no hi ha confiança ni en un mateix ni en els àmbits més propers, és molt difícil que es doni aquesta confiança fora. És a dir, que l'absència de confiança, de fiança en esferes més nuclears, du també una manca de confiança en esferes més extenses. Diu d'una altra manera que sense casa no hi ha política. I no casa només en el sentit, vaja, no casa en el sentit material de parets, sinó casa en el sentit d'aquell tipus de nuclis socials, d'organitzacions socials, que fan que hi pugui haver fortalesa més enllà. Sense això, difícilment es dona. Acabo només fent una al·lusió a un fenomen molt proper al de la confiança, que és el de l'autoritat. L'autoritat, el fenomen de l'autoritat, el fenomen de l'autoritat és com tot un fenomen valuosíssim, és com el germà o el cosí germà de la confiança, és a dir, juntament amb la confiança hi ha l'autoritat, però no l'autoritarisme, que és la degeneració està als antípodes. Perquè això també s'ha de dir, en els fenòmens aquests humans tan radicals, la degeneració està molt a prop. És a dir, no cal que vagis molt lluny per trobar-te gairebé amb el contrari, gairebé està allà mateix. No? Una cosa és l'autoritat, una altra cosa és l'autoritarisme. L'autoritarisme és el contrari, dic, als antípodes de l'autoritat. L'autoritat no té a veure amb el poder, l'autoritat no té a veure amb el poder. O sigui, no té a veure amb el poder en el sentit de la jerarquia, el domini, no. O sigui, l'autoritat té a veure estrictament amb el que una persona reconeix a l'altra. És a dir, hi ha autoritat, per això sembla la confiança, és a dir, soc jo que faig confiança amb l'altra persona. És a dir, la confiança és com aquesta persona em mereix confiança i jo hi desplego. Llavors, l'autoritat és igual. L'autoritat és aquesta persona desprèn una cosa i jo li reconec l'autoritat. De fet, l'autoritat és el producte del reconeixement. És perquè jo reconec en l'altre quelcom i això que reconec té a veure amb la confiança. És a dir, és com un plus sobre la confiança. Llavors es dona l'autoritat. L'autoritat és el fenomen que consisteix en que no la té qui la vol, sinó aquell que se li dona. O sigui, l'autoritat no te la dona el càrrec, te la donen els altres que et fan confiança. O sigui, no hi ha autoritat si els altres no te la donen. El pare que ha de recórrer a la violència física per fer creure al seu fill és que no té autoritat, perquè si la tingués no recorreria a la violència. És tan senzill com això. O sigui, recórrer al domini o a la força és la mostra inequívoca, o recórrer a la sanció, és el mateix. Recórrer a la sanció és la mostra inequívoca que no hi ha gens d'autoritat. L'autoritat no requereix d'això. L'autoritat és d'una altra naturalesa. Es dona precisament pel reconeixement. És a dir, els fills que reconeixen l'autoritat dels pares, doncs ja hi ha allà una situació en la qual, quan el pare diu una cosa, els fills la fan amb facilitat. No? O quan avui parlar de mestres és difícil, vull dir professors, perquè si no sembla molt pretensiós, però vaja, abans parlava dels mestres i els deixebles. No? Llavors, quan el mestre realment era mestre, és a dir, els deixebles reconeixien aquest mestratge, no, només calia que digués una cosa perquè els deixebles la fessin. No? Això no és autoritarisme, això és autoritat. Llavors, la gràcia és que el mestre, quan diu això, no cal que ho justifiqui cada vegada. O sigui, el mestre que ha de justificar totes les coses que fa no en té gaire d'autoritat. No passa res, ja està bé justificar les coses que un fa, però haver-les de justificar sempre vol dir que quan hi ha confiança, òbviament, no només t'estalvies la violència o el domini, sinó que també t'estalvies el haver de persuadir contínuament als altres del que estàs fent. I això, perquè a més això cansa molt. L'última cosa, doncs, bueno, això, que realment, acabo com he començat, realment el futur és incert, per definició, i una de les condicions per tal que una persona, una família o un país tinguin futur, és a dir, davant de la necessitat del futur, l'única possibilitat que realment, una de les possibilitats per tal que hi hagi futur, justament té a veure amb aquest fenomen tan preciós, tan preuat i a vegades escàs de la confiança.
Moltes gràcies.